Hi havia una vegada una nena alegre i riallera que es deia Clara. Cada any, quan arribava l'estiu, es preparava amb molta il·lusió la motxilla per marxar de colònies, un dels moments més esperats i emocionants de l'any. Enmig de la natura, coneixia amics i amigues, aprenia nous jocs, es divertia, esmorzava dalt d'un cim, es banyava al riu, contemplava els estels al vespre fins a tenir el nas ben glaçat... Nens i nenes cada any somien ser els protagonistes d'aquesta història. Amb les beques per a colònies i casals d'estiu de la Fundació Pere Tarrés, molts infants en risc d'exclusió social podran fer realitat aquest conte. Ajuda'ns a fer-ho possible. Fes un donatiu a peretarrés.org o trucant al 93 430 16 06.